Aquest cap de setmana us convidem a descobrir l'art de Budapest sense sortir de Barcelona. Ho podreu fer a la mostra a l'aire lliure que trobareu al Moll de la Fusta. You are my blood. Aquesta exposició gratuïta reuneix reproduccions de les millors obres del fons del Museu de Belles Arts de Budapest i de la Galeria Nacional Hongaresa. Hi trobareu pintures de Velázquez, Goya, Cézanne o Gauguin, en un format que us permetrà apreciar fins al més petit detall. Per segon any torna a Barcelona el Festival Connexions, una oportunitat única per viure i escoltar diàlegs musicals mai vistos. El duet format per Isaac Ulam i José Domingo és l'encarregat d'obrir el cicle, que comptarà amb les actuacions de Kiko Veneno i l'orquestra Cordes del Món o Víctor Herrero i Josephine Foster, tot això a la Sala Apolo. El ballet de Víctor Ullate arriba al Teatre Victòria per presentar-nos quatre històries ambientades en els anys 20. Bolero, Seguirilla, Tres i Apret Duan. El prestigiós ballarí explora les tendències més innovadores de la dansa amb aquest muntatge i celebra així els 25 anys de la seva companyia. I acabem convidant-vos a passar un dia de nassos, la festa solidària de Pallapupes, el Tibidabo, el Zoo, a Catalunya en miniatura i al poble espanyol. Fer riure omple. Podeu comprar les vostres entrades a meitat de preu per celebrar aquest dia festiu en favor dels nens i nenes hospitalitzats i assegurar així el seu somriure. D'optimisme. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona. It's a part of this 11.